certament Mare de... Sí. Cada cop que li tiro una ulti, en només se'n recorda de les reales. No, van targeta, okay. Van targeta. Wow. Mojito, comencen a baixar el drac. Arriba el TP d'aquesta aerilea, yeah, la parada per evitar... No, te crec! L'acaba robant Dume amb el sarquito. Es comença en el Baron, cau aquest TP per ajudar de Yoko, que bueno, és una Orianna Split Pusher que no hem vist en absolutament tota la partida. I ara els detecten, els esputegen, aviam si intenten alguna cosa. Podríem tenir teamfight. Això, que és un 5 contra 4. Se'n va amb el combo de bandera. El que estem veient no té cap tipus de sentit. Tira enrere, veurem si s'aportaran la Shore, entra amb la premura, amb l'entrada grandiosa, entrada heroica també. Wixider amb la E, que és increïble, la filo de la vanguardia, perdó. Intenta tirar la definitiva i avui ve algo de temps, el lock-up és bastant bo. Els tentacles, pa. El que està pegant, l'Astorder és increïble, però Irelia pivota, pentakill que s'emportarà. Si no m'equivoco, quina locura de partida acabem de veure, Kampru. No sé si és penta, sí, penta. Let's go, in-game! Sisplau... O sigui, fan sempre la mateixa, equips. Sisplau. Van a top, mira, Obelix! Està espaviat, està fent... No! Això és un circ!